El patrimoni cultural que arrossega l'oli a casa nostra és enorme, així de contundents es mostren els experts en parlar sobre un dels productes que més defineix la nostra cultura. I és que des de temps remots les comunitats humanes van saber com treure-li el màxim benefici, ja que l'oli no només constitueix una de les bases de la nostra alimentació, sinó que té molts altres usos. Des de temps molt remots les comunitats humanes van aprendre a aprofitar-lo. Llavors constitueix una de les bases de la nostra alimentació, però també té altres usos. O sigui, l'oli s'ha fet servir durant segles doncs, per la il·luminació, perquè ha estat un combustible pels llums, ha tingut usos medicinals i també ha tingut usos rituals, perquè moltes vegades a través de l'oli doncs, es feien rituals que tenien que veure amb diferents religions. Un producte que, tot i que es va descobrir fa milers d'anys, van ser els grecs els que van començar a donar-li els usos que coneixem actualment. No obstant, tot evoluciona i el que abans només servia per il·luminar o cuinar, actualment el seu ús s'ha estès a gairebé tots els sectors. Però en l'actualitat hi ha una diversitat de productes pensats doncs, per ser utilitzats en la cosmètica o ser utilitzats en la medicina natural, s'ha recuperat, hi hauria totes les diverses tècniques de preparar les olives, no? Perquè no només les olives s'aixafen per obtenir l'oli, sinó que les olives es posen en conserva. Darrerament doncs, s'ha comercialitzat força l'olivada, que és la pasta d'olives, que s'aprofita per les amanides. Per tant, les possibilitats del producte són molt grans. Així doncs, l'oli s'ha convertit en un dels productes que més defineix la nostra cultura. Per aquest motiu, el nostre territori s'ha convertit en un dels referents pel que fa a la producció de l'or líquid, un producte que no para de créixer, ja que cada vegada més es premia la màxima qualitat d'un dels productes per excel·lència de casa nostra.